idea d'Itaca. Has d'arribar. És el teu destí. Bé, bon dia a tots, els oients que esteu escoltant ara mateix a Ràdio Sils, sense punau de la FM, al programa Deixa't Anar, i també a radioedició.cat. Avui estem parlant amb un dels organitzadors de la Festa Major de Montclar, amb el Gerard Fontanet. Bon dia, Gerard. Bon dia. Que ens ve fer una mica de repàs per la Festa Major, diguéssim 23, 24, 25 i 26, si no vaig mal encaminat, sí. Sí, sí, sí. I ell ens farà una mica de repàs, doncs, per les activitats pel jovent, amb música i els actes que ens incumbeix més a la nostra edat. Gerard, si et sembla, comencem un repàs. I tant. Doncs, si et sembla bé, explica'ns el dijous. Dijous de Festa Major no s'ha fet mai a Montclar. Diguéssim, sempre hi havia el divendres, que sí, ja venia i començàvem, però dijous? Sí, la veritat és que bueno, aquest any ens ho hem agafat amb moltes ganes i a banda d'aportar més grups de música pel jovent, doncs una de les coses que vam voler potenciar més és activitats que no siguin enfocades directament al jovent, vale? Sinó que siguin per als més menuts i que siguin també per a aquelles persones que no venen als concerts de la Festa Major, vale? Per tant, aquest any, el dijous, vam plantejar-nos la idea de fer alguna activitat que estigués enfocada en aquestes franges d'edat, a banda també del jovent, i vam creure que fer un monòleg seria la millor idea, la millor activitat per començar el dijous de Festa Major. Sí, i doncs serà el Sergio Marín de la Comedy? Sí, Sergio Marín de la Comedy serà el que farà aquesta primera edició de monòlegs de la Festa Major de Montclar i bueno, esperem que vagi molt bé. Després, més tard, a partir de les 11, pel que veig aquí, hi ha la Festa del Mojito. Sí, bé, durant tot el dijous, a part del monòleg, farem servei de mojitos, per tant, per totes aquelles persones que vulguin vindre a Montclar a escoltar el monòleg i vulguin prendre un beure a la fresca, doncs estan convidats. Començar a ser aquesta nit i l'horitzó t'espera al final del camí. Comença el teu viatge, com menti barca nova. I acabis els ulls i contemples tot un nou paisatge. La foscor d'abans i els nuvets d'aquest passat ja et desfan. Dintre del mar preparat per al nou abordatge. I ens han deixat una cosa, també. Sí, després, com que vam voler potenciar la festa del dijous, també em creu com era aquest any, que després del monòleg doncs, tindrem una miqueta de festa més aviat tranquil·la amb el DJ Zero, que ens amenitzarà doncs, la vesprada. Diguéssim, per conèixer més aquest el DJ Zero, és un DJ targarí que ens oferirà doncs, des de clàssics del rock català fins als temes més actuals per iniciar la festa. Sí, per poder fer un beure tranquil·lament a la fresca a Montclar d'Urgell. I ja pel que fa divendres, què fem? Quins plans si diem, no, avui anem a Festa Major Montclar, què hi podem trobar? Bé, aquest any nosaltres hem bueno, després de acabar la Festa Major de l'any passat, vam valorar quines coses podíem canviar, quines coses podíem modificar, quines coses podíem millorar, i vam parlar amb l'Ajuntament de Montclar i els hi vam comentar doncs, que ens agradaria fer més concerts dels que veníem fent. Llavors, d'aquesta manera, aquest any, a partir de les 12, ens podem trobar ja que comença la festa pel jovent i els grups que hem agafat aquest any són la Mumban, vale, que la coneixem tots, i el grup que vam tancar al final, doncs, que són Every Night, que és un grup molt conegudíssim. Que està sonant ara mateix. Sí. És la cançó de foc del seu nou disc. Sí, sí, és un grup conegudíssim, s'han fet molts famosos últimament, i bé, vam creure que eren una bona... vam creure que portar aquest grup a Montclar doncs, seria una bona oportunitat per millorar la festa que ja veníem fent fins ara. Si us sembla, us deixem sentir una miqueta del que podeu trobar a Festa Major el dia 24 de juliol. Els barris desperten i a cops de mitjanit fan sortir el sol. Sents clara la crida, et cou la ferida, la teva vida és en joc. Pren aire i crida foc.
ja veureu, si teniu més ganes, doncs veniu a Montclar el 24. Sí, tal com hem dit, doncs aquest any els concerts comencen abans i a partir de les 12 doncs ja podeu trobar el grup d'Every Night. Every Night és un grup del Maresme de folk rock hooligan que aconsegueixen un so energètic agafant l'essència de la música tradicional catalana rural i combinant-la amb els components moderns del rock i el punk. I seguim amb... amb més festes, sí, sí. Seguim amb la Mumban, que la Mumban és un grup jove a Gramuntí. Sí, és un grup que coneixem tots. Des de fa molts anys ja venen a Montclar. Crec que és la sisena edició que ve la Mumban. Des dels primers concerts que van fer, si no el primer. I des de llavors doncs, hem comptat amb ells. És un grup que porta molta festa, és un grup que tots els agramuntins coneixem i és un grup que ens encanta per les nits de festa major. Correcte, podeu escoltar-los fent les millors cançons del pop rock espanyol, internacional, l'ska i els grans èxits del rock català. O sigui que és impossible que no sigueu allà i no canteu, ni salteu, ni balleu, ni crideu. Sí, sí, són 2 hores i mitja, 3 de festa assegurada. Non-stop. Sí, sí, sí. I seguim? Llavors, a banda dels Every Night i la Mumban, doncs com que l'any passat ja ens va acompanyar el Jordi Balaguer, ens torna a acompanyar aquest any, no ho vol comentar ell, però aprofitem per comentar-ho nosaltres, per acabar d'allargar la festa fins a altes hores de la matinada. Començarem a les 12 i acabarem a l'hora que acabarem. Sí, no podem dir perquè no ho sabem del cert. I ja pel que fa al dissabte, que també ve fort, ve però molt fort, diguéssim, va, per començar una mica així, a les 8 de la tarda, què es fa? El dissabte, a partir de les 8 de la tarda, hi haurà la sessió de ball amb el grup Liberty, vale? Per tots aquells que vulguin anar a fer uns balls a la tarda, doncs serà una sessió llarga. Per saber més d'aquesta orquestra, és una orquestra barcelonina que ens oferirà un ampli repertori de cúmbies, bachates, boleros, tangos, pasodobles, swing, fox, pop rock, merengue, balades i sevillanes. No ho acabaríem mai, el repertori. I ara sí, ve la marxa del jovent a partir de les 12. Sí, la principal cosa que volíem canviar nosaltres aquest any era oferir més hores de festa. Normalment començàvem a partir de les 2 i aquest any el que vam fer, el que teníem molt clar que volíem fer, era que els concerts comencessin a les 12. I d'aquesta manera, al començar a les 12, doncs, en lloc de tindre 2 grups, aquest any en tenim 3, vale? Perquè així començant ben d'hora doncs, tothom pot venir a festa major. I els encarregats d'aquesta nit seran Shake? Sí, Shake seran els primers a tocar, començaran a les 12. És un grup de les Terres de l'Ebre, és un grup que cada cop estan fent més concerts, és un grup que estan sortint a la tele, és un grup que cada cop toquen a més festivals. I des del... que pugen com l'espuma, diguéssim. Sí, la veritat és que va ser el primer grup que vam tindre clar que contractaríem aquest any, perquè tal com venien tocant l'estiu passat i tal com pintava per aquest any, doncs vam apostar clarament per ells. Seguirem amb el torn d'Exemple? Sí, aquest grup és un grup no tan conegut com Shake, però és un grup que pel tipus de música que fan i pel tipus de música que toquen, doncs és molt semblant al que tots coneixem com Obrim Pas, és una música molt semblant. I nosaltres, doncs, com que ens agrada molt aquest tipus de música i creiem que al jovent li agrada molt aquest tipus de música, doncs hem apostat per ells. És un grup valencià, que és el primer cop que venen a tocar aquí a la comarca de l'Urgell. A la comarca de l'Urgell. Ja diguéssim, aproximada aquí a Gramunt i això, clar, perquè Gramunt, l'última vegada que volíem vindre era Festa Major Gramunt, les inclemències del temps no van permetre. Sí, la veritat és que és un grup que esperem amb moltes ganes, perquè bueno, la manera com toquen i les cançons que toquen doncs ens faran saltar durant molta estona. I ja per acabar, l'actuació de Septimoa.
Sí, Septimois és un grup que va venir ja fa uns anys a la Festa Major de Montclar, en tenia molt bon record i aquest any hem tornat a apostar per ells. És el grup que tancarà el cartell del dissabte, deixant de banda el DJ, i com que ens va agradar molt la vegada que van venir, doncs hem tornat a creure que ens anàvem molt bé per acabar la festa amb un grup de versions com Septimois. I ja per acabar, tu mateix. Sí, doncs com el divendres, igual que l'any passat, ens tornarà a acompanyar el Jordi Balaguer per aquells que es quedin amb ganes de festa. Ja sabeu que a Montclar, el Montclar Rock no s'acaba fins que no surt el sol i fins que la gent vol marxar. Per tant, el Jordi Balaguer ens acompanyarà a fer el fi de festa tant del divendres com el dissabte. Correcte. I ara la novetat d'aquest any que m'ha estranyat, però dic, hosti, clar, i la Cercavila, com sempre, la tradicional, amb el fantasma Jaumet, el senglar Massaporc, pels més valents, diguéssim, a 7:45 del matí. Sí, sí, aquí la veritat és que sí que només pels que aguantin, vale, pels més valents, i la veritat és que són molts cada any, fem la Cercavila pels carrers de Montclar, amb el fantasma Jaumet, amb el Massaporc, i aquest any també ens acompanyaran els integrants de Septimois, perquè quan els hi van plantejar de vindre a tocar un altre cop a la Festa Major de Montclar, els hi van cantar, i com que l'altra vegada havíem participat espontàniament a la Cercavila, doncs aquest cop, quan els hi van plantejar de tornar-hi a participar, doncs van estar encantats. I ja pel que fa ja el diumenge, diguéssim, Montclar Rock, acabaria el dissabte. Sí, Montclar Rock seria divendres i dissabte, i el diumenge doncs trobaríem un altre cop, igual que el dissabte, doncs el ball de tarda. Amb l'orquestra Vintage, sí. Que és una orquestra, una gran orquestra, que ens delectarà amb un concert seguit, o sigui, tenim concert i sessió de ball. Sí, ho fan, comencen a les 8 de la tarda, fan un concert, la gent ho escolten asseguts, i després comença la sessió de ball. Ja diguéssim, per acabar ja de rematar tots els actes. Sí. Bé, doncs, Gerard, moltes gràcies per vindre aquí als estudis i explicar-nos la Festa Major, el 7è Montclar Rock del 2015. Doncs, no, la veritat, agraïts a vosaltres. Estem molt contents de poder-vos explicar com serà el Montclar Rock d'aquest any. Hem intentat fer el millor cartell possible perquè vingui moltíssima, moltíssima gent. Esperem que així sigui i la veritat és que estem molt contents de com ha anat fins ara. Bé, moltes gràcies i esperem que estiguem allà a primera fila gaudint del Montclar. I tant, ja ho sabeu, tothom que vulgui, entrada gratuïta, tots els Això actes... Sí, entrada gratuïta a tots els actes. Tots els actes gratuïts, excepte el monòleg del dijous, que serà 3 euros l'entrada, o 8 euros l'entrada, més el sopar i el beure. Per tant, la resta d'actes totalment gratuïts, un gran cartell, i esperem que tothom el pugui gaudir. I tant, doncs us esperem a la Festa Major de Montclar, Sant Jaume 2015. Moltes gràcies, Gerard.